El que avui venim a fer és donar-vos dades d'atur d'Olot i de la Garrotxa. Seran dades recents, seran dades que són d'aquest mateix agost, agost 2013, on podem dir que Olot es registra en 2.345 persones aturades i a la Garrotxa n'hi ha 3.503. Aproximadament els olotins que estan a l'atur representen un 67% de l'atur a la Garrotxa. Aquesta xifra, si la posem en taxa d'atur estimada, segons unes dades de la Diputació de Girona, Olot té el 13,4% d'aturats i la comarca de la Garrotxa un 12,2%. Si comparem aquestes dades amb la primavera, dades de març 2013, podem dir que Olot, el nombre de persones en situació d'atur, ha disminuït en 98 persones. Si analitzem aquestes taxes estimades d'atur amb les principals ciutats, les més properes, les que envolta la nostra comarca, podem destacar que només és Banyoles que té una taxa d'atur inferior a Olot i la Garrotxa, que Banyoles té un 12,34%, llavors Girona en té un 13,74%, Ripoll 14,67%, Figueres un 11,17% i Vic un 18,9%. Tenen la taxa d'atur més elevada que la nostra està, com he dit, el 13,4%. Tot i que l'atur afecta persones de totes les edats, si analitzem el que seria el perfil de les persones aturades segons l'edat, veiem que els joves fins a 24 anys representen un 6,81% de la gent aturada de la ciutat d'Olot. Si ho mirem a nivell comarcal, aquest 6,81% és un 6% a l'atur juvenil. Actualment, la franja on hi ha més nombre de persones aturades a la ciutat és la de persones de més de 45 anys. Pel que fa a joves, fins a 30 anys, cal destacar que en aquests darrers mesos s'ha produït una petita davallada de l'atur juvenil. Si analitzem aquesta taxa d'atur estimada, a Olot es situa un 8,96%, o sigui, l'atur juvenil a Olot està en un 8,96%, a la Garrotxa, el que seria a nivell comarcal, un 7,96%. Si comparem aquestes dades d'atur juvenil amb el desembre, o sigui, agost-desembre 2012, l'evolució és positiva d'aquest atur juvenil, ja que a finals d'any aquest atur estava a l'11,37, el que és la Garrotxa, i un 9,76 la comarca. O sigui que el que seria la davallada d'atur juvenil a Olot, desembre-agost, ha baixat un 2,41%. Tot i aquesta davallada del que és l'atur juvenil, des de l'àrea d'ocupació de l'Ajuntament d'Olot ens preocupa i molt la situació dels joves tant d'Olot com de la comarca de la Garrotxa. I continuem doncs, intentant trobar feina per ells, des del Mas a les Mates continuarà un dispositiu que és una noia que únicament atén l'atur juvenil, i una altra persona que atén a totes les edats adultes, però continuem fent molta incidència amb el que és el juvenil. Se'ls dona un servei d'orientació laboral personalitzat, un servei de borsa de treball, se'ls donen recursos tècnics, recursos informàtics, per lo que és la recerca de feina, i se'ls fan diferents accions formatives i tallers específics per a ells. Per donar una dada de les Mates, aquests 8 primers mesos de l'any 2013 s'han atès 472 persones en el Mas les Mates noves, a part que es continua tenint la gent que ja ve derivada d'altres anys. Aquests són nous, 472, i d'aquests 472, 125 persones han trobat feina, d'aquestes 472 que han vingut noves. D'aquestes 125 persones, un 40% són joves que han trobat feina. Que l'atur juvenil a la nostra comarca doncs, està estable tirant a baix, està baixant una miqueta i que farem tot el possible perquè això continuï sent així i continuï baixant. És per posar en valor la feina que s'està fent des de les oficines que tenim en el Mas les Mates i des de l'Institut Municipal de Promoció de la Ciutat com a casa mare, per dir-ho així, però específicament de les oficines d'ocupació que estan treballant a la zona del Mas les Mates. Crec que no, els ciutadans, els olotins i els garrotxins en general no coneixem massa bé la feina que s'està fent allà, però que és una feina molt i molt positiva
que estan ajudant a trobar moltíssima gent, és a dir, les dades que us ha donat la regidora, hi ha els percentatges que poden tenir el valor que tinguin, però us ha donat dades reals en números absoluts, que aquestes jo crec que sí que tenen molt de valor, i específicament doncs, aquesta dada de l'atur juvenil que tenim a la comarca i dels joves que continuen trobant feina, crec que és una cosa que convé posar en valor, i per tant jo vull felicitar públicament a la gent de l'IMPC i específicament a la gent que porta ocupació a la zona del Mas Les Mates, perquè penso que estan fent una feina importantíssima que tots els grups polítics havíem anunciat com la principal prioritat que tindrien durant aquest mandat. Veure que les dades són positives, això sincerament és un element de molta satisfacció. Els cursos que s'han fet des d'allà, els que hem triat nosaltres, han estat sempre destinats a intentar que aquesta gent jove trobi feina. Hem fet cursos de magatzem, cursos de gerent de petit comerç, han estat fent cursos de comercials, hem intentat buscar, es va fer d'ajudant de cuina, o sigui, els llocs on hi havia una demanda de feina, hem fet cursos específics per cobrir aquesta demanda, i és el que continuarem fent, intentar oferir cursos específics pels possibles llocs de treball reals que hi ha a la Garrotxa. Jo crec que això és una cosa que pot haver fet a disminuir l'atur, fer cursos específics per la demanda existent i real.